I aquest mil·lenar d'alumnes de l'Escola Sagrat Cor de Palma han unit avui les seues veus amb un objectiu, homenatjant la capacitat de lluita, d'esforç i de superació dels alumnes que tenen alguna discapacitat. El cantautor Jaume Anglada els ha fet de mestre de cerimònies i el Teatre Romà del Poble Espanyol de Palma han enregistrat una peculiar versió de la cançó La veu d'un nin. Més de 1.000 infants del Col·legi Sagrat Cor de Palma han cantat amb el cantautor mallorquí Jaume Anglada per celebrar el Dia de la Capacitat. Capacitat de lluita, d'esforç i també de superació que diàriament tenen alguns dels infants amb alguna discapacitat. La cançó triada, La veu d'un nin, i el lloc, el Teatre Romà del Poble Espanyol. 1.030 nins i nines des de primer d'infantil fins a quart d'ESO del Col·legi Sagrat Cor de Palma han celebrat al Teatre Romà del Poble Espanyol el Dia de la Capacitat. Dilluns va ser el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, però aquesta escola palmesana fa anys que han decidit celebrar la capacitat de lluita, esforç i de superació dels alumnes amb alguna discapacitat. L'escola Sagrat Cor està molt conscienciada i és molt sensible en aquest tipus de coses. A més, ells tenen molt de nins amb una discapacitat, amb qualque problema, i fan feina igual per tots. O sigui que la veu d'un nin i que mai pugui dir que ells mos entenen a nosaltres. I fer veure als nins que tots nosaltres podem posar una llavoreta de bé en el món, fent que tots tinguem dignitat i que totes les persones se senten reconegudes i estimades. Que tots tenim capacitat, però que hi ha algunes persones capacitat i discapacitat, i que algunes persones tenen unes discapacitats afegides. Una iniciativa que pretén superar les dificultats i aconseguir que tots els nins i nines siguin iguals. El rei del món, un destí, un sentiment.